Sempre he pensat que les històries que s'expliquen mai no moren i que les altres viatgen amb el vent. Els meus viatges al Pallars cada cop s'espallaven més. En canvi, la curiositat per saber de les meues arrels incrementava amb el temps. Amb els Pirineus al meu davant, sentia que havia arribat. Final del trajecte, Espull. Cap dels meus avantpassats s'havia separat mai d'aquestes muntanyes. Soc la primera generació que ha marxat a la ciutat. Soc filla de pastor, neta de pastor i traginer. Tots visquiven del que la terra els donava. Jo no sé cultivar. No sé llegir els núvols, ni la lluna. No sé xiular el vent. Mon pare va néixer en aquesta casa, Casa Sastre. En aquests prats va cuidar ovelles, cabres i vaques. Ell ha vist com ha canviat tot. Aquí dormia el pastor. Això en diuen el cabanot de Pau. Llavors ja no hi deu haver dormit mai més ningú. I això quin any era? Això fa 50 anys. I ja no hi ha ramats, i al no haver ramats ja no hi ha pastors. Ara, a Casa Sastre, hi viuen la meua padrina, els meus tiets i els meus cosins. Quan el meu padrí va morir, es van vendre tot el bestiar i van obrir una casa de turisme rural. De tota manera, la meua padrina seguia cuidant els seus conills i les seues gallines. Veus, així són els xicotets. Sempre havia treballat en silenci, Veus? com si el seu caminar i el seu estar no fessin soroll. Ella és la dona que té el crió als braços. El petit és mon pare. Ells són el meu rebesavi i el meu besavi. Darrere, el meu avi hi encarna, la seva germana. Ella és Benita, ma besàvia. Vaig tenir la sort de conèixer-la. Quan va morir jo devia tenir uns 12 anys. La recordo sempre vestida de negre, amb el cabell recollit,
plena d'energia. Recordo també el seu caldo de serp, que ens protegiva de la grip, i els seus potets d'herbes, recent agafades de la muntanya de Filià. Benita va morir als 102 anys, literalment de vella. El dia que en va complir 100, tot el poble li va fer una festa. Gent de tota la vall s'atansava a felicitar-la. Poc acostumada a ser el centre d'atenció i a rebre regals, aquell dia en va rebre més que en tota la seva vida. Mon pare l'estimava molt. Li havia explicat molts dels secrets de la terra. El pas del temps havia buidat moltes cases, algunes per sempre, d'altres els mesos més freds. Els que es van quedar estaven disposats a conviure amb el gel, el silenci i la solitud. Avui marxa la Càndida i la seva família. Se'n van a viure a un poble més gran. Coincidís amb la festa del patró d'Espull, Sant Julià. Em van demanar que els fes una foto de comiat. Mira tots com s'hi passeien. Oh, no cal que t'arribés, ja has passat. A l'altar? Allà, que sortirà a l'altar. Déu cap a dintre. Ella i ma padrina són les més velles del poble i sempre han viscut aquí. Vine cap així. Ben igualadites, així. Encara m'estic. Veus? Sí, ben bé. Ai, carai de món. Sí. Majes. La família Palleta mai ha marxat.
Des que el Quim i la Mercè s'han jubilat, son fill Quimet s'encarrega del bestiar. A Lleida, només a Lleida, o a Barcelona. Quina devastació tindria? Què et sembla? Perquè acostumaries. Acostumar a què? Sí, en el futbol. Al futbol? Ha anat al cine. Què coi? Ha anat a banyar allà a la playa. Sí, home. Però som criats aquí i estem fets així. Jo faré matar, mare, que em traguessin això. No em vols anar, llavors. A passejar per aquesta carretera que està plena de cotxes, que sembla Barcelona a l'estiu. Ja no pots anar a la vora. Si vens per aquesta carretera, també, però no em vull anar de baix, per l'altra també. Home, si em vinc aquí, doncs, que puguin, em vulguin. Això és la meva acabada de vida. Però llavors faré matar. No és així? Em va parar un dia, diu que havia de passar. Em va dir que havia de passar per l'esquerra. Sí, aquestes, com es diuen, els Mossos. Dic, no, dic, fa 70 anys que vaig per la dreta jo. Vostè que vagi per molt bé. Està bé això, Això és de periodista? Sí, és de càmera. Hola, vaig veure que aquella collons de... Com li diuen, aquella paraula? Estava emprenyada dels periodistes, no? El Quim es va convertir, sense sapigueu, en el guia del meu particular viatge en el temps. Què és per tu Espull? Què significa? Espull és la meva vida. Espull no ho canviaria per res del món. He tingut moltes oportunitats, però encara estic aquí aguantant la metxa. Fa 20 anys hi havia Espull, hi havia unes 30 cases plenes. I ara... Mira, només t'he de dir que hi havia 12 cases o 13 amb animals, i ara quedem 4. O sigui que mira si ha canviat. Tiros. Va, passeu bates. Passa cap avall, va. Passa. Va. Passa. Passa. Passa avall. Passa, va. Vinga. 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 Escolta, se n'ha frenat aquesta cançó, és bestial, Això de la meva
època florida, eh? És la versió maquinària. Jo me'n recordo que quan anaves d'anar a dormir, tenies per anar a dormir del fred que feia. Estaves calent allí a la cuina i llavors anaven a dormir allà. No, però vull dir, per la salut. L'inalterable pas de les estacions era l'únic que assenyalava que el temps corria, malgrat que tot semblés aturat. Aquí encara es viu al ritme de les pluges, del sol i de la nit. Y unos que vienen, otros que se van. Apreta, jo us dic, què collons rodes tu aquí? Sigues a casa.
Home, un puesto per divertir, però en bicicleta. Fer la corrida de bicicleta és una cosa, però... Mare de Déu, una muntanya així. Aquesta baix de pressió. Sembla que estàs baix de pressió. Has d'anar més de pressa, si no, no arribaràs. Però els dies de llum són tan pocs que sense adonar-me'n ja havien passat. Quan les famílies d'Espull baixaven les vaques de la muntanya al poble, significava l'arribada d'una altra tardor i d'un altre hivern. Hòstia, quan vam néixer ara... Hòstia! Mare de Déu. Cago en la... Dic, just a 3 anys, ja té cicles no deuen fer res. No gaire perquè... Perquè fa molts anys que vestir-ho, home. Oh, i tant. I res. Mira, jo sempre ho dic, tu i jo encara hem llaurat amb l'arreu de fusta que la van inventar els romans fa 2000 anys. Fixa't si van fer poc. I ara, fixa't tu, s'ha passat de l'arreu de fusta amb aquests tractors que... Sí, això sí que té collons, sí. Sí. Cony, i vam veure el tren que va pujar aquí al poble el més vell. Vaja. Com ha canviat el món, eh? És a dir, aquella canallada, te'n recordes d'aquella canallada? Oh, i tant. Mare de Déu. Oh, mestre i mestre, no? Les dues escoles i una canallada i un pati. Amb la Polls. I ara Espull deu fer més de 20 anys que no hi ha naixut un fill. En algunes comarques del Pirineu s'està veient una transformació espectacular durant els últims anys. Una transformació molt vinculada al negoci de la neu i de la construcció de segones residències. Una important especulació immobiliària. En algunes comarques,
nous projectes pugnen per arribar a bon port, amb les corresponents noves construccions, mentre que alguns sectors s'han començat a organitzar per frenar un creixement que està desdibuixant la imatge tradicional del Pirineu. Matí i tarda, cada dia seguint la previsió, els veïns d'Espull fan autovacunació. Espull, a la Vall Fosca, té poc més de 80 habitants i només una vintena hi viuen tot l'any. Als prats dels voltants, al peu d'unes noves pistes d'esquí, s'hi construirà un complex d'hotels, apartaments i camp de golf. 30.000 metres quadrats urbanitzats amb capacitat per a més de 5.000 persones, amb zona comercial, lúdica i esportiva i amb aparcaments subterranis. Les cases, que ja estan a la venda, costen entre 220.000 i 300.000 euros. Un telecabina transportarà els esquiadors fins a les pistes, a la muntanya de Filià. Els veïns d'Espull van vendre per menys de 6 euros al metre quadrat. Mira. Nosaltres som en certa manera els que ens han sacrificat perquè sigui possible un nivell de vida més alt a la vall. La gent ha pres la decisió d'acollir les pistes. Les pistes i tot el que comporten les pistes, els serveis que comporten i la gent que comporten. Vull dir, que ens equivoquem. És possible que ens equivoquem, però vull dir, és un moment que s'ha de prendre una decisió i s'ha pres aquesta. Puc avançar el temps 5 anys, mirar com ha quedat la vall al cap de 5 anys i tindre un botó a sobre la taula que si no ens agradés podem apretar el botó i tornar a quedar tal com està ara. Això és el que ens agradaria, però sabem que això no és possible. És que el futur no ho sabem, no? Jo almenys no ho sé, el futur. Jo no puc viure el present i el present, pues, hi ha el que hi ha. El futur, jo crec que pot ser una cosa bona per al país. Una cosa bona si es fa bé, si es fa amb lògica i... Però, bueno, tampoc és que ho entenga. Que no ho entén no pot opinar. El que sí que entenc és que la gent pues, també som animals de companyia, no? I també t'agrada estar amb gent i així. I a aquests pobles el present és que hi ha poca gent. I el futur pues, ho crea el medi de la feina, els calés. La il·lusió no crea el futur. La il·lusió no serveix per res. Tenim una cosa aquí molt bonica i que serveix. Què has dit, la il·lusió? De la il·lusió no es viu. Es viu de la pela. Tu saps que veus Espull, te'n vas a aquests poblets, a Guiró, i ho veus tot en natura, és preciós. Espera que hi hagi 2 pams de neu i ja trobaràs aquí. I no m'esperes. No estic d'acord, jo estic enamorat d'aquí dalt. Què vols que t'ho digui? Són bona gent. I la gent no m'ha faltat res, perquè la primera setmana que vaig pujar, el primer dia me vaig quedar briat en el cotxe, en el Peugeot. I no coneixia el marxar ningú. I m'han donat llit per dormir, tot, ni els coneixia. Vull dir que no... Aquí els únics. Com ara aquí, avui vull menjar uns ous ferrats. Com aquí, no he menjat a cap lloc els ferrats. Vull dir que els ous ferrats que me'n vaig a Lleida a fer-me'ls aquí dalt, és tan intercanviat tot que és una meravella. Ho fa l'aigua, Ja veuràs, d'aquí un temps estarà tot intercanviat. No, després ja no m'agradarà. Ja no t'agradarà, Ja no. Però no ho veus, els teus d'això de Lleida se'n podien comprar els apartaments aquí. És com surts amb un cortès, preciós, també m'encanta.
Però aquí sí, aquí tot és ara, com faran les obres no ho sé. Però ara tot és natura, no veu? Les cases, tot, tu mires, és preciós. Vale, Mercè. Que ja han passat tots? Tots, sí. Tots, dos. Bueno, què vol? Mangranes, pomes? 6 plàtans. 6 plàtans, aguanti. Esteu gelat, Jo no. Le va bé aquest ram? Sí, mira, perfecte. Sí, molt bé. Encara en tiri, Què més vol? Aquesta era una de les places més concorregudes de la Vall Fosca. La plaça és la cara del poble. Ens mostra el que hi ha i el que no hi ha, el que existís i el que falta. Santa Maria, Mare de Déu, prego per nosaltres pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, prego per nosaltres pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Santa Maria, Mare de Déu, prego per nosaltres
Però mira, penseu una cosa també. Si aquí no s'hi fa res, d'aquí uns anys no veureu res, encara que pugueu, eh? Només veureu que barxes i maleses, i si no una mica de la carretera, que semblarà un túnel, perquè les rames es tocaran. Doncs veieu bé que es fes això? Jo sí, i aquí es Puy, bueno, potser tots no, però jo crec que quasi tots, perquè tots veuen que si no es fa res, això és mort. Vull dir, és mort. Del 2007. 2007, sí. Uns 2 anys. 2 anys i ja estarà tot acabat? Diuen que les pistes estaven fetes, els hotels i tot això. Oh, serà maco això, Que escolta, això del golf, que els ricos. L'hotel esquí també. Cap allà als lagos també. Feia 6 anys del meu primer viatge amb càmera a Espuy. I en feia 40, que mon pare i la seva tieta havien estrenat una Super 8 per gravar al poble. Avui, al deixar la vall, he entès el sentit d'estar recollint imatges durant tant temps. Explica una llegenda grega que la nimfa Pirene, fugint del monstre de 3 caps Gerió, es va refugiar a un lloc al nord-est d'Ibèria. El monstre, al no trobar-la, hi va calar foc. El crit de patiment de Pirene va fer tremolar el planeta sencer. Abans de morir, de les seues llàgrimes brollaren estanys. El seu amant Heracles no va arribar a temps de salvar-la i, emportat per la ira, va començar a apilar pedres sobre el seu cos. Els Pirineus són el seu mausoleu. La història d'aquest lloc va ser idèntica durant segles. La Vall Fosca va viure com els seus avantpassats fins ben entrat el segle XX. El món anterior al petroli, als automòbils i a la televisió. Però aquí, com a milers de llocs de tot el planeta, tot va arribar. Tu què recuperaries d'aquella època? L'alegria que hi havia. Vull dir, ara tenim molt més, però hi havia molta més alegria que ara. Que ara hi ha molt més, tenim molt més, estem molt més bé i tot, i no treballem tant, perquè llavors es treballava, però hi havia més alegria.
tu a què la relaciones, aquesta alegria? No ho sé, jo crec que potser també l'abundància potser també et fa tornar més... No sé. Sota les pedres, la memòria. En canvi, no hi havia res a l'aire que assenyalés tants canvis de cop. No em recordo de res. He perdut la memòria i ni... No sé, en poc temps he perdut tot lo bo que tenia. Ara no res. És que jo faig alguna cosa al matí i a la tarda ja no em recordo, o sigui... No, la memòria i tot, la vista... Ma padrina sempre explica que l'aigua de la font del Com millora la vista. Ella cada dia, tots els dies de l'any hi va. Mires la màquina, no? Per aquell llavors, el Juli treballava com a capatàs de l'obra i encarregat del camp de golf.
Veus, jo no vaig a un altre. Ara arribarà a fer la pols. Des de l'ego, jo aquests treballs no els entenc. Tant remenar a terra i tanta nieta. Mira, escull, mira. Que tinc asma, i això s'està allí. I aquell dia, la senyora no es pot passar, o dic, jo ho veig ja. Però no, cada dia estem igual. Ja potser fa massa dies que dura, dic que això dura més que la Sagrada Família de Barcelona, els veig dir. No sabia que tot canviaria tan ràpid. No sabia que canviaria. No sabia que jo creixeria i ells se n'anirien. No entenia què era el temps. Ara sé que tot canvia, que tots canviem, que tot passa. A les muntanyes de Filià, les estructures de ferro i formigó del telecadira i el traçat marcat de les pistes és tot el que queda d'un projecte d'estació d'esquí que ha quedat a mig fer. A Espull, on es construïa el complex hivernal que havia d'acollir 900 habitatges, 8 hotels i un camp de golf, la situació és la mateixa. La urbanització està tal com la van deixar. Només hi ha un guarda que s'encarrega de la vigilància. I de tant en tant alguns turistes s'hi arriben, però són pocs. Jo no sé si el projecte que estava planificat anar aquí era un massa macroprojecte per lo que era la vall,
el que s'havia vengut des del principi era que era un projecte sostenible i respectuós amb l'entorn i bé, nosaltres ens ho vam creure, no? Després aquest projecte ha anat passant de mans i bé, suposo que l'objecte final era acabar, si fa o no fa, doncs com s'havia començat, no? Sí que podem gaudir de l'apartament, cosa que hi ha d'altres veïns que potser no tenen aquesta sort, però nosaltres, d'alguna manera ens sentim del nostre de mal, i el nostre mal és que hem pagat d'aquest apartament un plus extra molt important per la notícia engrescadora de les pistes i, com t'he dit abans, el remuntador i tal, i avui això no podem gaudir, i d'alguna manera això ens té decebuts. Yo creo que el futuro de esta zona pasa por terminar este proyecto, ¿no? Después habría que hacer una vía rápida hacia el Camp Barça para tardar menos para ver el Barça, es lo único que pediría la Generalitat. Hiciera algo rápido para llegar, no tardar 3 horas, ¿no? Eso yo el entorno, lo veo verde, toda la vegetación, las montañas que tenemos en nuestra zona están deforestadas, vamos, es otro mundo. Y el proyecto es tan amplio que da opción a que todo el mundo haga lo que más le guste, ¿no? Y que está bien que los Pirineos, haya una opción a hacer más cosas que no sea esquiar solo. Ese es el bueno de este proyecto, que en una montaña a 2000 de altitud puedas tener una discoteca, o pueda tener un spa, o pueda tener un campo de golf. A mí me gustaría jugar al golf en invierno, con la bola azul y todo blanco, debe ser impresionante también, ¿por qué no? Pero no, creo que el proyecto lo bonito que tiene, o tenía, o tendrá, es que hay muchas opciones. El spa, pues oye, la mujer que le gusta arreglarse más, o pues si vamos más. Nosotros a la discoteca, cierran a las 9 de la noche. Cierra Espuy. Veus la granja d'Escrivà? Aquesta és la nostra. Veus el Prat del Rei? Lo veus aquí? Sí. La granja. Aquí ja vaig fent d'esquiant, això ja ho saps liar. Diu, infórmese y descubrirá un lugar único para disfrutar todo el año. Aquí els pobles que vinc de fer aquí Espull, que no ho han fet, que he quedat empantiganat. Però tu mira-te'l com està ara i com aquí ho presenten, Aquí fa la mar de bonic. Oh, cony, l'han d'acabar, o si no siguis així. Toca-li el peu, no ho veurem com anar a I aquesta qui és? Això també ho hem no cap. Oh, clar que no ho veurem nosaltres, però que ho faran, sí, segur. Allà hi ha molts quarts desgastats. Sí. També hi havia pista de gel i tot. Collons. Qui són aquesta parella? El què? Aquesta parella aquí. Ah, no, però aquesta és una fotografia que han posat. Sí. Que els coneixeu? No. Em pensava que es coneixeves tu. De concepte d'oci, d'alto nivell. Què és això? Què vol dir això? Allà fotre amb una dutxa o fer alguna sauna o amb alguna punyeta d'aquesta. Una inversión. Rentabilidad inmediata. Es claro, porque la imposibilidad consiste también en saber aprovechar las oportunidades antes que nadie. Molta propaganda, compare, diuen els polítics allà, puro triato. Quan ho veus, què penses? Quan ho veus així? Quan ho veus així, jo t'ho dic que més aviat em sap greu. Em sap greu perquè això estava molt bonic. Deixat d'una porqueria, dient-ho ben clar, i surti com vulgui. Perquè per aquí mateix a aquests pisos hi ha tot allò, no hi ha sinó monterols de terra, a tot allò, perquè la terra la van fer per a boja, d'aquí cap aquí, d'aquí cap allà, i no sé, jo no sé si ja, jo com que no hi entenc a fer les coses com van, però sí que ho veia que aquí ja ens vam molts de molts cèntims, molts cèntims. No sé quantes ànimes poblen aquest bosc,
ni per què un dia hi van arribar. El que sí que sé és que hi són. Quan van parar les obres, el Juli va tornar a treballar a temps complet amb el bestiar. El Quim segueix passant llargues estones a l'entrada del poble, veient qui arriba i qui se'n va. Però ja no porta les vaques a la muntanya com feia abans. Sí, noi. Ui, sí. Encara estic mantingut. Però... Mare de Déu. Pobre Quim, que se n'ha fotut de vell, eh? Ma padrina quasi no surt de casa. No va a l'hort ni a la font del Com. No recorda el seu nom ni el nostre, i pràcticament cap detall de la seva vida. El seu fill, mon pare, totes les primaveres, segueix visitant els seus llocs, els mateixos que de petit. Un dia, baixant de Filià, va trobar la inscripció sobre una roca d'un amic seu pastor. Quedava allà, enmig d'esquelets de ciment i ferro. El complex turístic segueix, tal i com el van deixar, al juliol del 2008.